Nat, què passa aquí? Ué, Conco, vaig un xip, val res? Con Déu, vinga damunt un carça de globos. Com s'iniciava la sessió aquí? A tu adéu, ara. Ara compartiré una foto amb la Maria Favera. Au, cortar, pegar. Ara veuràs, pam, compartir, au. Ai, quan ja era jove. Hola! Ué, piau panereta, tens res que fer dissabte de matí? Hora de caçar tors. Me cago en Déu, qui putos me toca escoltar? Oh! Joder, m'ha entrat. Hòstia, que abres! Passa-me una fresca. Tu adéu. Yo som en Pincho. Jo en Pancho. Hombre, Arnaldo, joder, qué puta nariz. Deixeu tocar els collons! Bé, Piau, te present. En Pincho, en Pancho, en Watson, en Abelardo, en Adolfo, en Arnaldo, en Gaspar, en Ramon, en Rafael, en Guillem, en Paco, en Martí. Joca. Ah, sí, i en Tolo, Barca d'Olivera. Qui? Així que tu ets el cerverí, Què? Què t'apareix? que m'apareix que aquest no serveix ni per agafar ametles. Ojo, Ja, con Déu, i d'oi només és això. que puc agafar el telèfon. Au, idò. Passa'm bé. Amb l'ajuda d'en Tomeu i la puta lloca d'enviar el panereta, ara sí que podran tornar a ca nostra. Calma, tu, adéu. Podran recuperar punyent! Au, ja ets la factura. Si te fixes, ja s'hi va. 90 danones, 83 quilos de salami, 2.832 clau ganxos. Sí, és per si hem de penjar els calçons i les corretges. Si feim un campamento, Te va bien, eh? és per si mos pega picó. No. En aquest paper vos he pintat a bona timbre. No vos podeu perdre mai. Todo hijo de puta nos hemos perdido. Joder. Ja tinc el passaport! Conyo de gallina! Que és carnet! Partim, que està arribant el plaure! A Tomeu, creus que tornaré viu? No. A tu arreu i doqueta? Claxon, pitja. Ja, con Déu, aquestes putes lloques tot el dia fumen. Ja veuràs ja per allà dalt si us fugiran les riaes. Uep, no hi dai ser, que val bellota, no hi dai fora. Déu de bolso maricón. Per mi la puta negró mos agafarà tots. Hola! Això no m'agrada gens. Cago en Déu i ser berendill, fill de putes. Això és per aquí, fijo. Dios, que m'ha mat! Com és que has triat aquest cerverí? Com és? Perquè és bodoio i ningú el voldrà venta. I quin xampú és? Espardal, quin lujo. Això brilla més que el coll del rei. Alto, batuder. Alto, I voleu anar tots a punyent a tocar els collons? Que hi vol venir, tu? vine, que hi ha mones. Entro por alt. Ei, estranger, benvingut a la meva tenda. Allà, a Torreta, botic Can Sollo. Joder, cago en Déu, no m'entens, Qui ets? puto estranger. Ai, mallorquí. Ara sí que no vull sortir d'aquí, Tranquil, jove, no ploris. Vinga, va, anem, què tens? Oh, Que collons vens? bueno, pues mira, apunta, subnormal. Venc, joquins, motocultors, tornillos, lavadores, mobilets. Ah, estranger, si tens el lota, te puc vendre un anell, molt lluent. Mostra-m'ho. A Puigpunyent fa un fred cap a les collons. No pots dormir fora que el son. Tranquils, don't worry. Duim espijama forrat. Ja hem de partir, que mos plourà. Com és que sempre anem costa amunt? Cállate, viejo. Moment, un socorriu. Ué, què tal? Cógelo! ¿Dónde vas? Cago en Déu, au, au. Tu, heu agafat les motxilles. Caminat, putas mierdas. Vos sollerà! Déu, he deixat el poll dins el forn. Mira, m'han dit que fas anuncis de seguros. Coño, confiesa. Cota, cota. Andina. Que no em vols separat! Aldo, saca les corretges. Este mismo la olla. Dieu, suéltalo!
Descurar o no? Comptarien tots i cadascun d'aquests cromanyons per recuperar Puigpunyent. Són com una puta catxa de bombes. Cridau el Xebrona! Treis el clau ganxo! És que me cago en Déu! Pistola, Déu, fustes! ajuda, coño. Us ho t'hem dit jo! Ara hi torneu! Allà, vinga, toca els collons! Ara ve Matrix! Oh, meu, quina espasa! Amb això te pots afaitar? Biel, yo le enseñaría esta mierda de pincho, ¿eh? ¿No ves que se van a reír de ti toda la puta vida? Tu heu, si ja va coenut. Sí, claro, cojonuda. Matrix, aquí també venen garrafes. Para cortar folios y cartulina. Garrafes d'oli! Mem, te'n vols anar a caure una puta en les garrafes? Oh, meu, basta! No renyis el meu personal! És que me cago en Cristo! En duc per tot! Ai! Oh, meu, estàs bé? Cago en Déu! Au, ja m'estes!